Hola, benvinguts una setmana més a l'Escola Naturalistes. Avui us proposem una nova activitat pensant en els ocells, els quals ja han arribat per venir a passar els mesos de primavera i estiu amb nosaltres. Per fer-lo necessitarem un llantí, un encenedor, un paper de vidre, un tornavís, cola blanca o silicona, restes d'algun envàs i una ampolla d'aigua. Primer de tot, encendrem el llantí i escalfarem la punta d'un tornavís per poder fer 4 forats al voltant de l'ampolla. Els farem a la part de la base i a uns 2 o 3 dits des del terra. Molt important, els forats de l'ampolla sempre han d'estar per sota l'alçada de l'envàs. Si no, aquest abeurador estaria sempre vessant aigua. Atenció, això feu acompanyats d'un adult. Tot seguit, perquè s'enganxin millor les dues parts amb la cola blanca o la silicona, és a dir, l'ampolla i l'envàs que farà de base, fregarem amb l'esponja de vidre la base de l'ampolla i la part de dins de l'envàs de plàstic utilitzat com a base. En el nostre cas ho farem amb la silicona. En posarem força quantitat a la base de l'ampolla per enganxar-la de seguida a la base de l'abeurador. Ara això ho deixarem assecar ben sec. Mentrestant, podem anar a buscar una gerra amb aigua per omplir l'ampolla i així també la base que servirà perquè els ocells vinguin a beure, a refrescar-se. Un cop la silicona o cola estigui seca, ja podem començar a omplir l'ampolla. Ara ja tenim l'abeurador fet, per quan arribi l'estiu i no hi hagi tanta disponibilitat d'aigua. Si vols, ja el pots instal·lar al teu terrat, balcó, terrassa. Ara només caldrà anar-lo omplint d'aigua i estar atents per veure qui us ve de visita. Fins la setmana vinent.